L'any 1992 va canviar per sempre la imatge de Barcelona. La celebració dels Jocs Olímpics va fer possible la recuperació d'espais dels quals, avui, en gaudeixen barcelonins i visitants. Però també les subseus olímpiques, com ara Castelldefels, van poder incorporar nous equipaments i serveis a la seva vida ciutadana. El Canal Olímpic de Catalunya fue construido por el Institut Català del Sol con motivo de la celebración de los Juegos Olímpicos. La construcción se comenzó en el año 90, en el año 91 tuvo lugar las pruebas preolímpicas y en el año 92 se celebraron las competiciones en aguas tranquilas de piragüismo. Desde la apertura del canal se puso en funcionamiento un programa dirigido a las escuelas y centros de enseñanza, por el cual ya han pasado aproximadamente 50.000 niños que han venido a practicar deportes de agua y de tierra, canoa, kayak, tiro con arco y otro tipo de actividades. També s'ofereix als grups escolars la possibilitat de practicar golf, vela i altres activitats esportives, tant d'aigua com de terra. Vale, quan acabeu de canviar-vos, hem de quedar aquí davant. Vale? Després de la recepció, els nois i les noies es divideixen en grups i recullen el material necessari. Les activitats que realitzaran al llarg de la jornada han estat triades prèviament per l'escola dintre del ventall de possibilitats que ofereix el Canal Olímpic. Avui farem quatre hores d'activitat. Ara nosaltres farem caia. Després fareu una altra activitat d'aigua, que és la canoa. Fareu tir a l'arc i una hora de descans. Ara tenim la pala de caia aquí. És una pala doble perquè té dos fulles o culleres. Aleshores, per poder posar a l'esquerra l'aigua, què haig de fer? Si jo la poso així tal com va, la pala llisca per sobre de l'aigua. No puc agafar aigua, no puc fer força. Què haig de fer? Amb el canell dret, un giro de canell, cap a dintre o cap a mi. Com si li donés un gas amb una moto. Tots sabeu com va la moto, no? Durant una hora, assessorats i supervisats pels monitors corresponents, els grups d'alumnes desenvolupen una activitat diferent. Després, canviaran d'activitat per tal de poder practicar totes les que tenen previstes. L'èxit d'aquesta experiència rau en la combinació dels elements necessaris per a l'ensenyament. Material esportiu adequat, un marc ideal i segur, i un professorat altament qualificat i amb un gran nivell de dedicació. Aquests factors han fet possible que les escoles de vela i piragüisme es trobin entre les primeres de l'Estat pel que fa a nombre d'alumnes. Ahora vamos a hacer canoa. Me imagino que os habrán explicado que estas dos modalidades están dentro del piragüismo. Diferencia entre kayak y canoa. La pala, ¿de acuerdo? Antes teníais una pala que contenía dos hojas y una pértiga. Ahora solo tiene una hoja para palear. ¿Cómo cogeremos la pala? Bueno, si nosotros queremos palear por el lado derecho, la mano que está más cerca del agua siempre va abajo. La mano restante va arriba, ¿de acuerdo? Després d'escoltar les explicacions del monitor, els nois i les noies es disposen a posar en pràctica el que acaben d'aprendre. La canoa, que generalment es practica per parelles, constitueix una de les pràctiques esportives amb més acceptació per part dels grups escolars, però també per part de molts dels que venen al Canal Olímpic a realitzar ocasionalment alguna activitat esportiva. Durant l'any passat, més de 22.000 persones van utilitzar el canal per a la pràctica esportiva de manera ocasional, dividint-se les seves preferències, de forma equilibrada, entre les activitats d'aigua i les de terra. Imprescindibles para el tiro con arco. El arco, la flecha y el arquero. ¿Recuerdo? El arco. Fijaros esta forma extraña que hace aquí, esto es la empuñadura. Por aquí lo cogeremos con la mano izquierda. ¿Recuerdo? Este modo. Por encima de la empuñadura está esta zona aquí que es la ventana. ¿Vale? Dentro de ella se encuentra esta pieza negra que es el reposaflechas, que es donde descansa la flecha. Per a la pràctica del tir amb arc, es disposa de tot el material necessari que permet als alumnes introduir-se en aquest esport, on la concentració i la coordinació juguen un paper de gran importància. A part del tir amb arc, es poden practicar altres activitats de terra, com el patinatge o el golf, sempre que l'escola hagi programat prèviament la seva realització. Així, l'equipament i els monitors necessaris es trobaran a la seva disposició. La instalación está ubicada en un espacio en el que en breve tiempo se va a construir la Universidad Politécnica de Cataluña. Creemos que
tendrá una repercusión importante de cara al funcionamiento de la instalación y para lo cual nos reequiparemos de acuerdo con las necesidades que planteen esta nueva universidad. D'aquesta manera, el Canal Olímpic, com el 92, continua fent amics per sempre. Perquè anaven dos, i podia riure. Sí, estava bé. Feies carreres.